Dijous 16 de novembre del 2017. Esparreguera viu una nova concentració pacífica a la plaça de l'Ajuntament per demanar la llibertat dels presos polítics, és a dir, els acusats de delictes d'intencionalitat política, com és el cas dels Jordis, que ja fan un mes a la presó, i l'empresonament de la meitat del legítim govern de la Generalitat de Catalunya. Durant l'acte s'han encès un llaç de llum. Hem tingut un Parlament, un acte musical amb la peça del Cant dels Ocells, per acabar a l'acte amb el Cant dels Segadors. Un acte senzill però de forta càrrega reivindicativa en un moment difícil de l'actualitat que viu el nostre país. Tens un altre, Joan. Bona nit. No podem passar. Bona nit a tothom. Es van encendre les càmeres? Avui fa un mes que tenim el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez a la presó. Aleshores, aquí a Esparreguera, sí, un segon, hem proposat fer amb espelmes un llaç. Agrairem que es vagin encenent les espelmes de dintre cap en fora perquè no ens cremem, així com fa la Joana. Anirem passant aquestes espelmes per encendre entre tots perquè no tinguin oportunitat d'encendre espelmes. Intentem deixar un espai per no abocar-nos sobre elles. Després llegirem un manifest que tenim a tots els pobles i que ens té de la Sagrada Catalana pel mes que fa que hi ha els Jordis empresonats. I finalment el Gerard Moliner ens tocarà una peça aquí costat de les espelmes. Algú vol?
Allà t'ho demanen. Ai, perdona. Sí, sí. Ai, quan acabi la mare, quan acabi la mare, la mare? Gràcies per col·laborar tots amb l'encesa. Un mes sense els Jordis. Un mes que ens hem perdut llibertat. Ja fa un mes que els Jordis estan privats de llibertat. Són dies de tristor, allunyats de les persones que estimen. Són dies de constants mobilitzacions per mostrar-los el nostre suport a ells i a tots els nostres presos polítics. L'estat espanyol s'ha mostrat tal com és, un règim autoritari ancorat en un passat ranci i decadent, amb una administració de justícia sense garanties, fonamentat en uns partits polítics, PP, PSOE, PSC i Ciutadans, que no porten solucions reals perquè formen part del problema en si mateix. Exigim recuperar la qualitat democràtica a hores ara inexistent, i que els Jordis, el vicepresident i els consellers del legítim govern de Catalunya siguin alliberats. Exigim el respecte a la plena llibertat de debat en el Parlament i que es deixi de perseguir la presidenta i la mesa. Exigim que pugui tornar al govern de l'exili, que és el que van votar per fer el que van fer.
exigim que la voluntat de la majoria de la ciutadania de Catalunya sigui escoltada i respectada. Exigim que s'aturi la repressió policial i judicial. Exigim que se'n vagin els policies que han enviat de Madrid a agredir gent indefensa i els mandarins que han enviat a destruir la Generalitat. Exigim el nostre dret a governar-nos lliurement a partir de la mateixa nit del 21 de desembre. Som un poble pacífic, democràticament madur i tossudament alçat per fer valer la voluntat de la majoria. Som demòcrates i mai deixarem de perseguir el nostre més anhelat i provat objectiu, la llibertat i la República Catalana. Som un poble determinat a guanyar i avançar decididament cap a la creació d'un estat integrador, inclusiu i obert al món. Exigim a l'estat espanyol, a Europa i al món l'immediat alliberament dels qui han estat empresonats per les seves idees i per defensar la independència de Catalunya, d'acord amb el mandat de la majoria parlamentària. Llibertat als presos polítics i llibertat als Jordis. Els volem a casa. Catalunya triomfant,
sols de